Això fa competència a les llums de Nadal de Vigo, Ludòpates, ludòpates. Gira cap a l'altre costat. És el lloc amb més estímuls que he estat en ma vida. Bon dia, penya. Anem de camilla a Osaka. Ens hem aixecat tard. Lo guai és que Osaka està aquí al costat. En plan, tenim uns 50 minuts amb aquest tren. Hem pillat un tren així com vintage. Mireu, bueno, és que no es veurà, però és com així vintage. Osaka Yoroyabashi. The next station is Hamabashi. Station number KH30. Acabem d'arribar a Osaka. A part de donar 200 voltes perquè el Google Maps s'ha equivocat, mireu quin mural ens hem trobat que ens confirma que estem a Osaka. Confirmació. I anem a menjar. L'Èlia m'està portant a un restaurant especial que ha buscat ella. A veure què tal. Hem arribat. El lloc sembla molt guai. Gràcies. Mireu quina pintata. Molt bona pinta. El primer que ens posa l'amanida. I aquest és el meu. Poder fer meitat i meitat. Anem a provar aquesta barbaritat. Està bo, és carne que no pica gens. Però potser el teu està més bo, Vols una meitat, oi? Està bo. Està molt bo. Està molt bo. És una carnaca de l'hòstia. I s'agraeix l'aguacate, també. Sí. A veure aquest. No podria dir perquè m'agrada, però aquest també està molt bé, en comparació. Molt bones eleccions, els dos. Vinga, a disfrutar. El que més m'agrada d'aquest lloc és que tenen cafè de veritat. El primer cafè que provem al Japó. Anàvem a veure moltes coses a Osaka, però se'ns ha posat a ploure, així que hem entrat a un Donki. I estic buscant... Que raro. I estic buscant un regal per ma germana. I Sister t'anava a comprar això, que és el Detectiu Conan. Em mola un muntó, però no hi ha. No la trobem. Et quedes sense Detectiu Conan. Et compro una Hello Kitty o què? Una Hello Kitty li pega, també. Li pega un muntó. Aquesta ho has Aquesta. Ah, no, que van les dues. No puc comprar una sol. Hem sortit del Donko perquè ja no plou. Ens hem firat les dues. L'únic que l'Èlia no ensenyarà el seu perquè són regals per gent i jo també he comprat regals per gent. Però m'he comprat una cosa per mi, que és això, mireu. Un mini Donko! Mireu que cookie! Ja està, m'havia de firar. No esperàvem menys d'Osaka que estigués tot il·luminat. Mare meva! Això fa competència a les llums de Nadal de Vigo, Tot il·luminat. Flipes amb la torre d'Osaka i al final, mireu, és que tots són llums, estímuls, persones per tot arreu, gent que segurament m'està robant ara mateix. No és broma, aquí no roben. Gachapon, te quiero. Vale, gent. No us he explicat que vaig perdre el gachapon que vaig comprar del Shin-chan. Aquí estava i va desaparèixer. No hi ha ningú que m'agradi, en veritat, però hi ha un que m'ha fet molta gràcia i llavors és el que m'agafaré, que és aquest, veniu. Aquest. El que no m'agrada és aquesta, la veritat que la tia, o la Xuxa, no me mola molt. Aquest tampoc m'agradaria, el que més m'agradaria és aquest, i aquest, bueno, així que tinc 3 oportunitats de 5. Vamos a ver. 300 yens. La suerte está conmigo. He de girar cap a l'altre costat. Oi, és super peque. No. La Xuxa! No! M'ha tocat la Xuxa. No! I ara, el pitjor. Què és això? Què? No és un Xuxi, és la Xuxa. Què porta aquí dalt? Què és això?
Crec que són com els ous, no? Els... Bueno, la xuxa. Amb tot el viatge no ens ha tocat ningú. Anem a provar. Va, abans d'anar-nos, que tinguem una mica de sort. No! Ni l'he pillat. A veure si té més sort. Va. Algun. Ai. Que làstima. Mireu aquests. Últim intent, perquè no tenim més diners. Ludòpates. Hola! I era aquest l'intent bo, Preparada? L'he agafat. No! És un timo, no jugueu! És el lloc amb més estímuls que he estat en ma vida. No et paren de parlar, no et paren de cridar, hi ha un munt de llums, estressa un munt, hi ha molta de gent. Però hem vingut a veure una cosa molt important d'Osaka, que és aquesta. Aquest és el senyor més important que hi ha. Mira, tothom està fent-li fotos. Pues aquí estamos. Això fa competència a les llums de Nadal de Vigo,